Amb la tarifa de serveis pots configurar el teu lloc web, que està constantment vinculat al Marketplace. Per començar a editar la nostra web, ens dirigim sobre la pestanya de la botiga i a continuació cliquem Editar web. Com podem veure, ara mateix no hi ha res, ja que és la plantilla predefinida. Per començar a configurar el nostre lloc web, cliquem el botó que diu Edita. Primer de tot, ens trobem amb les imatges principals del nostre web. A la part esquerra tenim la imatge de perfil i a la part dreta tenim la imatge de portada. A continuació, podem veure que la nostra web està dividida en 4 apartats. Aquests són Inici, Ofertes, Qui som i Contacte, que els anirem veient a mesura que anem editant la web. Sempre que ens trobem en el mode d'edició, estem editant els 4 apartats a la vegada. Abans de començar a introduir informació del nostre lloc web, primer hem d'especificar en quin idioma ho estem fent. En aquest cas, ho farem en català. Anem a veure primer els continguts de cada apartat i després els omplirem. Com podem veure, el primer apartat es tracta d'informació bàsica del nostre negoci. Nom de la botiga, l'URL que volem de la botiga, una pàgina web si en tenim, el nostre telèfon i el correu electrònic. A continuació, també podem posar xarxes socials, en cas de que en tinguem. A la part dreta podem posar una descripció de la nostra botiga. Si ens seguim desplaçant, podem observar que tenim un selector de famílies. Aquí podrem especificar les famílies que engloben el nostre establiment. A continuació ens trobem amb les paraules clau de la botiga. Aquestes paraules són molt útils sobretot per la cerca i són visibles per als clients. I si ens seguim desplaçant, podem observar que tenim fins a 4 apartats personalitzables. En aquests 4 apartats podem explicar tots els nostres serveis. I per acabar ens trobem amb la part final de la web. Una vegada hàgim introduït totes les nostres dades, aquí es mostrarà el nostre logo i les nostres dades de contacte. La pestanya següent és la pestanya d'ofertes. Si cliquem a sobre, podem veure tots els serveis que nosaltres hàgim pujat a la plataforma. També tenim un cercador molt útil que els teus clients podran fer servir. Aquí podran cercar entre els teus serveis. A continuació, tenim l'apartat de Qui som. Si fem clic a sobre, podem veure que tenim uns espais personalitzables per donar informació sobre la nostra empresa o el nostre establiment. I per acabar, ens trobem amb la pestanya del contacte. Si cliquem a sobre, aquí haurem d'introduir les dades de contacte del nostre establiment. Si ho desitgem, també podem modificar l'horari del nostre establiment, ja sigui des d'aquí o des de la configuració. Comencem a omplir les dades de la nostra web. Comencem per la part de dalt introduint la foto de perfil. És important destacar que a cada fotografia que introduïm tenim un petit editor. Aquest editor ens permet ampliar o fer més petita la fotografia, com també girar la imatge. Quan estiguem d'acord amb la nostra imatge, és important clicar al botó d'adesa per guardar la nostra imatge en el lloc en el que l'hàgim introduït. Pel que fa a les famílies, és important saber que només es mostraran aquelles famílies que hàgim introduït. Podem introduir de 1 a 4 famílies. Si mentre estem a la web ens entra un client a la botiga o qualsevol cosa que pugui passar, sempre podem desar els canvis que hagin fet. D'aquesta manera podrem tornar a editar més endavant. Com podem veure, així és com es veu la nostra web ja desada. Però encara no hem acabat.
volem posar informació a l'apartat de qui som i a l'apartat de contacte. Per tant, per seguir amb la nostra edició, fem clic de nou sobre el botó Edita. Anem a afegir informació sobre qui som. Aquest és un apartat perfecte per donar més detalls sobre el nostre negoci. Per exemple, tenim molta experiència en el sector o portem molts anys treballant. Si ja estem d'acord amb totes les dades introduïdes, simplement cliquem el botó d'adesa. Així és com es veuria el nostre apartat de qui som. Per acabar, anem a editar l'apartat de contacte. En aquest apartat especificarem les dades de contacte de la nostra botiga. Algunes de les dades ja són llegides anteriorment en el registre, però podem acabar de polir-ho si ho desitgem. Fem clic sobre el botó Edita. Ara ja tindríem la nostra web completada. Com podem veure, si tenim el contingut preparat, en uns quants minuts podem tenir el nostre negoci en línia. Però encara no hem acabat. Aquesta web encara no és visible al públic. Necessita passar per validació. Per enviar la nostra web a validació, simplement cliquem el botó Edita i a continuació cliquem el botó de Publicar. Una vegada publiquem la nostra web, no la podem editar fins que aquesta estigui validada. Si fem clic sobre el botó Edita, ens està indicant que la teva web s'està validant. Un cop validada es podrà editar. Ara que ja tenim la nostra web validada, podem tornar a editar-la si ho desitgem. Cliquem sobre el botó Edita i com podem veure tornem a entrar en el mode d'edició. És molt important saber que si intentem publicar la web i ens deixem alguna dada obligatòria, no podrem fer-ho. En tot moment se'ns indicarà en quin camp tenim un error, ja sigui una imatge o la descripció. Al tornar a publicar la web, aquesta no torna a passar per validació. Com podem veure, la web s'ha publicat correctament. I així és com s'edita la nostra web. Si desitges veure com es pugen serveis o com es canvia la configuració, clica sobre la guia del venedor que la trobaràs a la descripció.